Aquesta setmana, Cupatges TV s'endinsa en el cor de Catalunya. Viatgem fins a Artés, al Bages, per descobrir un dels cellers més antics d'aquesta comarca, Soler Gibert. Hem quedat amb en Josep Soler Gibert, un home dedicat i apassionat pel món del vi. Volem que ens parli de la varietat que caracteritza aquesta zona, el picapoll, però també el cabernet franc, i és que en Josep va ser un dels pioners en la plantació d'aquesta varietat a la comarca, l'any 1982. Anem amb ell precisament a una finca de Cabernet Sauvignon i Cabernet Franc. Aquesta té la característica del terreny aquest que tenim, que en diem un call negre. És una argila que és molt difícil de treballar-la, però amb anys de sequera et dona una qualitat del raïm boníssima, és maquíssima la finca aquesta. Per mi és dels terrenys més bons aquí a Artés. És el que més valor li dones en aquesta finca, no? Potser aquest terreny? Sí, sí. Quins vins surten d'aquí, dels que teniu a casa? D'aquí surt principalment el Cabernet Reserva, el que des de l'any 88 el fem, aquell que hem vist amb l'etiqueta negra. És el típic de casa nostra, el que es coneix a hostaleria, el que coneix la majoria de la gent. Ens dirigim al centre d'Artés, al celler i a la botiga de Soler Gibert, on es ven el 40% de la seva producció. I els productes que feu, explica'm-los una mica. Els productes que fem, bàsicament, són aquests que tenim aquí. En principi, des de l'any 88, el que fa més anys que fem i que coneix la gent, és aquest, que és un cupatge de Cabernet Sauvignon amb Cabernet Franc. És un vi que sempre el traiem com a reserva, és un vi que ha estat macerat uns 15 dies amb la pell, mínim 12 mesos de bota i mínim 2 anys d'ampolla. És el vi que tenim més rodó de casa nostra, és un dels cabernets macos de la zona i amb una qualitat-preu boníssima, és molt envejable i és el que funciona més a hostaleria. I seguint aquesta gamma de productes, doncs el picapoll, que és la punta de llança del Bages, l'estrella del Bages, el producte diferenciador de la nostra zona. Aquest picapoll cada any l'elaborem diferent, però és fruit d'una vinya jove, d'una vinya plantada l'any 95, i està fermentat en fred, en inoxidable, i la diferència que té és que un 20% d'aquesta anyada el passem uns 70 o 90 dies, depèn de l'any, amb bota nova de roure francès. Li donem un toc de fusta molt lleuger, perquè si no la fusta se'ns menja l'aroma, la fruita del picapoll. El picapoll és una varietat que és molt nostra, és autòctona, te l'estimes molt, però no és un gran vi. No és un chardonnay ni és un vi de 14 o 15 graus. És un vi que, com a molt, faràs 13 graus, amb gamma alta, 12-13 graus, i és lleugeret, és molt oxidatiu, és molt pobre. Llavors ens agrada jugar amb aquest 20%, donar-li aquesta mica de fusta. No és l'únic picapoll que feu, veig que en feu un altre. Aquest és una novetat que n'hi vam ficar el nom de PDA. Sí, oficialment és un picapoll d'acàcia, és un picapoll fermentat amb bota d'acàcia, però això és molt llarg, picapoll d'acàcia. En canvi, PDA tothom sap què és una PDA. Vam pensar que el nom seria molt adequat. És un vi molt modern d'unes vinyes molt velles. Ens endinsem en la bodega per conèixer precisament les botes d'acàcia amb les quals s'elabora el nou picapoll de Soler Gibert. Josep, quines són les 4 d'acàcia? Aquestes 4 botes d'aquí són les 4 botes que fem al PDA, el picapoll d'acàcia. L'acàcia és una fusta que és molt neutra, és molt diferent del roure. És una fusta que només dona alguna de flor blanca i de fonoll. Jo me'n recordo de l'any 2007, la primera bota d'acàcia que vam comprar. Em va costar molt d'aconseguir-la, perquè la fusta d'acàcia no és d'aquí, és d'Hongria, però bé, la vam aconseguir. Però quan ens va arribar la primera fusta, el primer que fas per defecte és ficar el nas a dins de la bota. I hi ha botes de roure francès que t'enamoren. Només de ficar el nas a dins, comences a imaginar què pot sortir allà i és increïble.
Aquestes no, aquestes em vaig portar una decepció increïble. Fiques el nas a dins i dius, ostres, però si no et dona res... I com pot ser que doni vi, un vi tan aromàtic i tan agradable? Perquè el bo és que el picapoll que hi ha és molt bo, és de gamma molt alta i no ens l'espatlla gaire. L'únic que ens hi aporta és una mica de flor blanca i una mica de fonoll i ens permet la microoxigenació que té la fusta, ens permet treballar amb les mares, perquè un cop a la setmana li feia un bastonejament, i un cop a la setmana vens i agafes la vareta aquesta. Ha fet fermentació alcohòlica aquí dins, un cop s'han mort les llevadures, les tinc totes al fons del dipòsit. No? Vens un cop a la setmana, remenes les llevadures aquestes, les fiques en suspensió, s'enterboleix tot el vi, veus que primer està transparent ben net, doncs l'enterboleixes tot, i durant una setmana aquestes llevadures és com si el vi les tornés a absorbir, vas fent que tingui sobretot més volum en boca. Fas que més greixós, més dens, més volum en boca, i vas fent i vas tastant, i vas fent i vas tastant. Algun any he fet 6 mesos, un any he fet 6 mesos i els altres 2 anys he fet 4 mesos amb bota de càstia. No podíem marxar de Soler Gibert sense tastar el picapoll, no? És el que tastarem. Seria un pecat. Molt suau, molt elegant. No és un vi que estaborneix ni de dolçor ni de fruita, és suau i elegant. De fet, és el que dona ja la picapoll, ja dona aquestes sensacions de no molt la fruita, sinó més suavitat, i llavors potser la fruita la trobem més en boca. Sí, jo penso que la picapoll és de calaix per fer una nota de tast, és molt fàcil, perquè sempre segueix les mateixes normes. Quan el tastis, segurament primer trobaràs pera blanqueta, una mica de poma àcida, alguna de tropical, i al cap de 5 o 6 minuts surt plàtan. El picapoll sempre sol fer aquesta lògica. Sí? Pera blanqueta d'aquí, poma àcida, cítrics, una mica de pell de mandarina, hi ha el toc de fusta d'aquell 20% que ha estat en botes, és un toc de fusta afegit. Que ens hi donarà una mica més de greix, potser? Exacte, sí. Aquest 20% hi estem fent bastonejaments setmanals a la bota també, i ens hi dona més greix, ens dona més cos, i fa que el picapoll no sigui tan lleuger. Hi ha la poma, hi ha el cítric. És el que has de trobar un picapoll ben madurat. Un picapoll mínim ha de fer 12 graus per anar bé, i ben madurat et dona això, aquestes sensacions un pèl àcides, sense ser molt àcid, però un pèl àcides, i complementades, i sobretot és un vi molt llarg. O sigui que ara està bé i d'aquí 5 minuts està més bé. Hi ha molts blancs que són molt florals al començament però evolucionen molt de pressa. El picapoll no, el picapoll és suau al començament i va evolucionant. Això vol dir que té una vida llarga. Acabem la ruta per Soler Gibert tastant el Matacans, elaborat per Cabernet Sauvignon i Cabernet Franc. És un vi que hem intentat catalogar com a vi d'autor, vi de finca, vi de terrer, vi de graig. Hi ha molts noms que se li poden dir, però al final és això, tot el que sap fer un Soler Gibert en una finca concreta, doncs és això, i ens ho hem passat pipa fent aquest vi, i tu passaràs pipa olorant-te'l i bevent-te'l. És molt, molt aromàtic. Molta personalitat, És això, és un vi del 2009. És un vi en teoria jove, però tal com s'ha elaborat, doncs està perfecte per beure ara
estarà genial d'aquí 5 anys, que d'aquí 5 setmanes ja no n'hi hauran, però bé. Tant de bo. No, és un vi potent, elegant i crec que és el futur. En principi, sembla que hauria de ser un vi potent que no hauria d'agradar als que s'inicien amb el vi i és tot el contrari. Josep, gràcies per ensenyar-nos Soler Gibert i per obrir-nos aquests vins i tastar-los amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies, Fins Anna. la propera.